El matí de Catalunya Ràdio. Ens acompanya el primer secretari del PSC, Pere Navarro, a poques hores perquè comenci el debat en el ple del Parlament dels pressupostos de la Generalitat, uns pressupostos que, ja ho sabem, tiraran endavant gràcies a l'acord en què han arribat Convergència i Unió i el Partit Popular. Un Navarro, per cert, ha acabat de tornar de Madrid, on ahir va tenir la primera reunió amb el nou secretari general del PSOE, Alfredo Pérez Rubalcaba. Van sortir tocats del Congrés de Política, sense veu i sense vot? No. En el Congrés de Sevilla, evidentment, va ser un congrés en el qual es van confrontar dues candidatures. La gent es va posicionar a favor d'una o de l'altra candidatura, però li he de dir que en el cas del PSC va ser un cas en el qual el partit no tenia una candidata formal. Home, s'havien posicionat a favor. Sí, no. És que ara li diré, perquè no tenia una candidata formal, però, evidentment, per proximitat, la gent del PSC estava més, diguem-ne, decantada cap a Carme Chacón. De totes maneres, tampoc ho vam viure amb un gran dramatisme, aquesta situació, no? Hi havia un posicionament més cap a la Carme Chacón, pel que significava, per la proximitat, pels seus plantejaments, però, evidentment, avui el PSOE té un secretari general, que es diu Alfredo Pérez Rubalcaba, i les relacions entre el PSC i el PSOE han de ser relacions de dos partits que comparteixen, doncs, un projecte comú per Espanya, un projecte que té a veure amb el projecte social, amb un projecte per sortir de la crisi, etc. I hem de tenir una relació positiva. Vostè, després de venir del Congrés del PSC, on justament es va aprovar aquesta esmena Ros Bustos, que crec que Rubalcaba així l'anomena... Tots l'anomenem així. Eh? Com se li va quedar el cos, després de sentir això, de que el PSOE no era una federació de partits, sinó un partit federal? Jo li vaig fer entrega de les resolucions del Congrés en el secretari general del PSOE, resolucions en les quals hi havia tot això, i el que vam dir és que reuniríem les dues executives quan passessin els processos territorials. Nosaltres estem en un procés post-congrés de congressos a federacions, comarcals, etc. I ells també, quan passi tot aquest procés i tinguem les estructures dels dos partits, ja després del procés post-congressual, doncs ens veurem les executives i parlarem d'aquestes resolucions. S'està esperant que passin les eleccions andaluses? No, estem esperant que passin els processos congressuals. No té res a veure amb les eleccions andaluses. La reunió d'ahir va servir, en primer lloc, perquè no vam parlar només de temes interns dels partits, sinó que expressar la preocupació sobre aquestes polítiques que està tirant endavant el Partit Popular a Espanya i Convergència i Unió a Catalunya, i aquests pactes, que abans al principi de tot en parlàvem, aquests pactes que sembla que són tan estables i tan sòlids entre aquestes dues forces polítiques i que porten a Espanya, malauradament, amb aquestes receptes que venen d'Europa, d'aquesta Europa en la que mana sobretot la dreta, que porten a Espanya i a Catalunya en una situació de molta dificultat. El PSC ja va presentar una esmena a la totalitat als pressupostos i en la presentació d'aquesta esmena a la totalitat la diputada Rocío Martínez Sampere va obrir tota una sèrie de portes. Escolti, nosaltres estem d'acord amb la base dels pressupostos, són els que poden ser, però hi ha una sèrie de punts en els quals pensem que hi ha més recorregut. Per una banda, veiem una política de Convergència i Unió molt atrapada en la dinàmica del dia a dia, amb molt poca visió de país, amb molt poca visió estratègica i molt atrapada en aquesta espiral, diguem-ne, del Partit Popular. I estem veient com li està donant els seus vots, diguem-ne, de manera gratuïta a les retallades del Partit Popular a Madrid, que és un Partit Popular, per altra banda, el més recentralitzador que hem conegut mai. La senyora Sánchez Camacho es fotografia cada vegada amb un paper que diu el que diu, que no és gaire, amb un paper... i és la persona que dirigeix la política a Catalunya. Això és molt preocupant. Jo l'altre dia feia la pregunta, escolti, em sembla que qui és president de Catalunya és més Mariano Rajoy que Artur Mas, que està desaparegut, no, en aquest panorama. Una de les coses que vostè apuntava com a alternativa socialista a aquests pressupostos és augmentar els ingressos via impostos. Quins impostos, diem nosaltres, que s'han de pujar? Escolti, l'IRPF no calia tocar-lo. Els impostos de grans fortunes, els impostos de grans patrimonis, també. Patrimoni s'aconsegueix via IRPF, també. Sí, però impost de successions, que es va eliminar, escolti, doncs tornar a plantejar aquest impost de successions. Li aniré una mica més enllà. S'ha de fer una política fiscal homogènia a tota Europa, perquè estem vivint un àmbit que és molt més ampli, que és l'europeu. I, per tant, miri, una esperança que tenim, que el François Hollande guanyi les eleccions franceses el mes de maig, la presidència francesa el mes de maig, perquè, home, per trencar aquesta parella Merkel-Sarkozy,
que ens porten per uns camins que no tenen res a veure amb aquestes polítiques fiscals. Jo no portaria a Catalunya en una situació, en un carreró sense sortida. Escolti, necessitem més diners, necessitem més recursos, i també li dic una altra cosa. Necessitem saber per què són aquests diners. Jo també ho vull saber. És a dir, jo vull que el govern de Catalunya em digui, escolti, aquests diners els utilitzarem amb la política que estem fent d'acord amb la senyora Sánchez Camacho, d'acord amb el Partit Popular, i li dic, escolti, per això no ens fan falta més diners. Utilitzi'ls per temes relacionats amb la recerca, amb temes relacionats amb la innovació, amb temes relacionats amb el coneixement, amb el manteniment dels serveis públics. Val. També volem parlar de per què són els diners. Aquí, escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.